Hola, sóc Víctor Baroja, de la companyia de Jocs Anònima, associació cultural sense ànim de lucre, que venim de Catalunya. Som una associació formada per membres de diferents parts de Catalunya, de Berga, Barcelona, Escó i Terrassa, i ens dediquem a la recerca, a la promoció i a la difusió del joc popular i tradicional. I estem molt contents d'estar aquí a Verona. Hola, sóc l'Òscar García, de la companyia de Jocs Anònima, com a Víctor. I bé, el que us volíem explicar és que nosaltres venim a Verona ja des de fa 6 anys, és la 6ª vegada que venim, i venim perquè per nosaltres és un referent del joc a nivell mundial i és un centre on cada any veiem coses noves, veiem coses divertides i veiem coses que aprofitem per nosaltres fomentar, que és el que fem, fomentar el joc. I per tant, el que agafem d'aquí ho traslladem i bueno, ens agrada moltíssim i continuarem venint sempre que puguem. Ens acullen molt bé. Ens cuiden molt bé, per tant, continuarem venint mentre ens cuidin també i facin un festival com aquest tan interessant.